Hola, sóc la Maria Quesada i he escollit la por de parlar en públic. A mi em sembla que és un concepte que al principi costa superar, ja que tinc por de que em posi nerviosa i em quedi en blanc sense saber què dir. Però un cop he parlat en públic diverses vegades, veig que no n'hi ha per tant i així és com vaig agafant confiança en mi mateixa a l'hora de parlar en públic. La meva manera de vèncer la por és pensar que la gent que m'està escoltant és una persona normal com jo i que també té por de parlar en públic. Així em sento més segura i no em poso nerviosa pensant que sóc l'única que té aquesta por. Unes situacions on he tingut por de parlar en públic va ser quan vaig haver de presentar un treball davant tot primer cicle de la meva escola. Estava una mica nerviosa, però al final em va sortir bé, ja que el focus del projector feia que no veiés a la gent que hi havia. I també quan he de presentar treballs davant de la classe. Ara ja no tinc por a parlar davant la classe, però abans sí. Però ara, després de fer moltes presentacions i treballs, ja vaig veure que no hi havia cap necessitat per tenir aquesta por. Jo penso que aquesta por la podem tenir tothom, però el que en realitat tenim por és a no fer-ho tal com volem. Per això tenim la por de parlar en públic. Però un dia penses, per què tinc aquesta por? Si el pitjor que pot passar és que no em surti tal com jo vull. Per això, que de mica en mica et vas agafant més confiança en tu mateix i llavors ja no tens por de parlar en públic. Una cosa que m'ha passat unes vegades és que jo estic nerviosa per parlar en públic, però l'altra gent no ho nota. Per què? Jo penso que de vegades són pensaments que ens fa un mateix i que en realitat potser no tenim por de parlar en públic. Potser també són paranoies que fa que llavors tinguem por de parlar en públic, quan en realitat potser no en tenim. Tothom pot superar aquesta por. És com superar la por que tens a la nit de veure ombres a l'habitació. O millor i tot, per superar aquesta por també el que es pot fer és comprovar les raons per les quals tens por de parlar en públic, que poden ser moltes, però també si et fixes en les raons per no tenir-ne, segurament que n'hi ha moltes més per no tenir-ne. Potser es traiem moltes raons per tenir por de parlar en públic, però si només traiem les raons per les quals tenim molta por de parlar en públic, com per exemple, tenir por del que poden pensar els altres quan t'escoltin, podem veure que hi ha poques raons per tenir por de parlar en públic. Al principi, quan pensem el fet de vèncer aquesta por, ho veiem molt difícil, però una vegada estem preparats per superar-la, la superem. Potser alguna vegada podem tenir por, però a tothom li pot passar. Perdre aquesta por és agafar-te més confiança en tu mateix i aprendre a controlar aquesta por. Fins aquí el meu vídeo per al concurs Jo tinc la paraula sobre la por de parlar en públic.